Molt bon dia a tothom, muy buenos días, good morning and welcome to Barcelona. Per nosaltres, com a ciutat, i per mi com a alcaldessa de Barcelona, és un plaer i és un honor donar-vos la benvinguda en aquesta trobada, donar-vos la benvinguda als càrrecs electes, alcaldes, regidors, però també a tots els equips tècnics de les diferents ciutats que us heu pogut desplaçar en aquesta primera trobada per buscar, per cercar eines comunes que ens permetin millorar la governança i reforçar la gestió del turisme urbà. Un repte global que ha esdevingut de primer ordre, de màxima prioritat i que es concreta a les ciutats. És un repte global que es concreta a les ciutats. En el cas de Barcelona, en molts pocs anys, la ciutat ha passat a ser una destinació turística de primer nivell. Actualment és la cinquena destinació turística europea i a Barcelona ens agrada que ens visitin. Barcelona és una ciutat oberta al món, és una ciutat de tradició mediterrània, cosmopolita, on ens agrada moltíssim que la gent ens vingui a visitar. Però també és cert que aquest creixement, que ha tingut efectes molt positius en la ciutat, els que més es comenten habitualment són els econòmics, no? Estem parlant d'una activitat turística que actualment representa al voltant del 13% del PIB de la ciutat i que genera al voltant de 68.000 llocs de treball, però que alhora ha generat un creixement en tan poc temps, tan exponencial, amb dades tan importants com que el 2015 hem arribat a més de 17 milions de pernoctacions turístiques a la ciutat. Aquest creixement, com deia, s'ha produït en molt poc temps. Si parlem concretament dels allotjaments turístics, que és el que centra aquestes jornades de treball, us puc donar alguna dada, per exemple, que en 5 anys s'ha produït un 18,5% de creixement dels allotjaments turístics a la ciutat. Són xifres de creixement que ens recorden a les xifres de creixement de la bombolla immobiliària que vam patir aquí a l'Estat fa uns anys. Hi ha hagut un creixement doncs, exponencial en molt poc temps i el pitjor de tot és que ha estat un creixement desequilibrat, sense planificació i sense control. I això genera, evidentment, com deia, un creixement de l'activitat econòmica que té efectes positius, però també impactes negatius no previstos en el conjunt de la ciutat. Per exemple, la pressió del turisme sobre l'espai públic i els principals focus d'interès de Barcelona ja no és un fenomen estacional. Molts de nosaltres recordem quan érem joves, quan érem petits a la ciutat, i recordem com la ciutat arribava a l'estiu i s'aturava i venien els turistes. No? Això ja no és així. Ara el turisme és un fenomen de la ciutat, que conviu amb la ciutat al llarg de tot l'any de manera constant. I això també ha fet que la ciutadania el comenci a percebre com un problema també de la ciutat. De fet, a l'última enquesta de serveis municipals de la ciutat de Barcelona, la ciutadania considera el turisme com el segon problema dels barcelonins i barcelonines. I això clarament és una senyal d'alarma que a tots ens ha d'ocupar. L'any passat era la quarta preocupació i en només un any hem passat de quarta preocupació a segona preocupació. Les activitats turístiques, com dèiem, ja no es poden considerar quelcom aliè a la ciutat, perquè formen part del nostre dia a dia, formen part de la nostra quotidianitat. I per tant els turistes ja no han de ser considerats uns visitants, uns agents passius a la ciutat, sinó que han de ser vistos com a visitants que són subjectes de drets i de deures de la ciutat. Com a govern municipal, un dels nostres reptes principals no és només com gestionar el turisme a la ciutat, sinó que ara més aviat és com gestionem la ciutat tenint en compte els efectes de les activitats turístiques a fi de fer-les compatibles amb la resta de necessitats de la nostra ciutat.
Com deia, l'activitat turística no es pot tractar com un fenomen estacional, perquè ja s'allarga al llarg de tot l'any, i tampoc es pot tractar com un fenomen sectorial. És necessari promoure un debat públic integral i transversal perquè els seus efectes incideixen en molts àmbits, en espais i en instruments de gestió habitual de la ciutat, en qüestions tan estructurals com és la mobilitat a la ciutat, la seguretat, les inspeccions, l'habitatge, la neteja. Hem de ser, per tant, capaços de desenvolupar polítiques i estratègies que combinin els efectes positius del turisme com a eina per al desenvolupament local amb la gestió de la ciutat. I un dels grans reptes és precisament el que ocupen aquestes primeres jornades de treball, que és la gestió del lloguer vacacional, que competeix directament amb un bé de primera necessitat, com és l'habitatge d'ús residencial permanent. Una qüestió que, a més, a la ciutat de Barcelona és una de les demandes principals de la ciutadania. No? A Catalunya i a l'estat espanyol, a diferència d'altres països europeus, durant dècades no s'ha construït un parc d'habitatge públic suficient per generar una alternativa d'habitatge assequible. I això fa que quan hi ha escassedat d'habitatge, milers de persones, especialment les més vulnerables, es vegin expulsades del mercat residencial d'habitatges. I aquesta és una de les principals demandes insatisfetes que tenim de la ciutadania, l'accés a l'habitatge, on precisament aquest habitatge de lloguer vacacional impacta directament. Entre 2010 i 2014, per donar alguna dada, a Barcelona l'oferta regulada d'habitatges d'ús turístic es va multiplicar per 4. A Barcelona, l'any 2014, davant de l'alarma també que va despertar la pròpia ciutadania amb el fenomen del lloguer vacacional, es va haver de frenar aquesta escalada de demanda de llicències amb una moratòria que afectava els apartaments, els habitatges d'ús turístic. I ara mateix aquesta moratòria s'ha ampliat a tots els allotjaments d'ús turístic, com deia, havien crescut més d'un 18% en 5 anys, i estem utilitzant aquesta moratòria per redactar un pla especial urbanístic d'allotjaments turístics que permeti regular tots aquests allotjaments de forma integrada i coherent amb visió de ciutat. En aquest context i en aquesta qüestió concreta dels allotjaments, hi ha un altre fenomen global que es concreta a les nostres ciutats, que és la irrupció de noves plataformes digitals mediadores d'allotjaments, sota el paraigua de l'anomenada economia col·laborativa, però que a la pràctica han fomentat pràctiques que actuen al marge de la legalitat vigent molt sovint. Aquesta oferta líquida que es produeix a la xarxa no és menor, ja que pot arribar als 6.000 anuncis publicats sense llicència i que són comercialitzats per diverses plataformes que segurament tothom coneix, com Airbnb, HomeAway, Numba, Wimbo. Nosaltres aquí a Barcelona hem començat a interpel·lar amb les competències que tenim i la capacitat normativa limitada que tenim, però hem començat, és la nostra obligació davant de la demanda ciutadana i de l'alarma social generada per aquest descontrol de l'allotjament turístic il·legal que ha proliferat, doncs hem començat a interpel·lar a la responsabilitat d'aquestes plataformes i a requerir que no anunciïn allotjaments que no consta que estiguin regularitzats i en cas de no rebre resposta hem començat a obrir expedients sancionadors. En els darrers anys i de forma accelerada s'estan evidenciant canvis de tendència que es poden resumir en l'augment del preu i en el descens al mateix temps de l'oferta de lloguer normal per la ciutadania, coincidint al mateix temps amb l'oferta d'habitatges d'ús turístics, tant els que són regulars, els que estan regularitzats, com els que són il·legals. Aquest escenari provoca la reducció dels residents permanents, dels veïns i veïnes habituals de la ciutat, o directament la substitució de la població amb menor poder adquisitiu, el que es coneix com a processos de gentrificació. Perquè tingueu alguna informació, alguna dada,
estem parlant de que actualment el 50% de les places d'allotjaments turístics es concentren en només el 17% del territori de la ciutat. El barri en el que estem ara mateix, el barri gòtic, té un rati del 61% de població flotant, és a dir, hi ha més població flotant, més població visitant que població resident. I per això, des de Barcelona, constatant que aquesta és una dinàmica global, en algunes trobades que hem anat fent amb diferents ciutats, hem volgut impulsar aquest fòrum internacional on treballar conjuntament amb les diferents institucions responsables per buscar solucions a reptes que no són locals, sinó que són globals, per alinear posicions polítiques i tècniques, per tal de fer concórrer les estratègies dels diferents territoris, àrees i institucions. Seran dos dies de feina intensa, però estic convençuda que resultaran molt profitosos a l'hora d'establir dinàmiques compartides de treball que ens permetin avançar cap a un necessari nou marc europeu que faciliti l'acció reguladora de les ciutats envers del turisme. Perquè aquí, com en altres temes, estem parlant de que les ciutats es concreten polítiques globals sense que tinguem suficient competències, recursos financers i capacitat normativa. I per tant cal plantejar a nivell estatal, a nivell regional, cal plantejar noves formes de governança, com també recentment plantejàvem a les cimeres que s'han realitzat a Bogotà i a Quito. Cal plantejar nous marcs de governança quan la immensa majoria de la població es concentra en les grans ciutats, tant Europa com el conjunt del planeta, i no només la població, sinó que les principals activitats econòmiques, els principals processos d'innovació, però també les principals contradiccions globals, els desplaçaments de població migrant, la contaminació, els reptes de mobilitat, totes aquestes grans qüestions, la desigualtat, també la gestió del turisme, són reptes globals que es concreten en les ciutats. Però tenim encara una governança global que està bàsicament centrada en els estats. I per tant, crec que ara mateix el treball en xarxa entre les ciutats per intercanviar experiències, per intercanviar diagnòstics, però sobretot també per visibilitzar els reptes comuns i la mancança d'eines comunes, també reguladores, per donar una resposta satisfactòria en aquests reptes globals que tenim. Tot això ho hem de fer, evidentment, pel benestar dels nostres veïns i veïnes, que per això estem aquí, els que estem governant les ciutats, pel benestar dels nostres veïns i veïnes, per aconseguir ciutats justes, democràtiques, sostenibles, que siguin obertes al món, insisteixo, perquè ens agrada moltíssim que ens visitin i ser una ciutat cosmopolita, però que al mateix temps aquest caràcter de ciutat cosmopolita oberta al món sigui compatible amb la vida quotidiana dels veïns i les veïnes de la ciutat. De fet, no és només una qüestió que els veïns, la massificació turística no és un problema pels veïns residents de la ciutat que han vist com pujaven els preus del lloguer o com hi havia un ús intensiu en l'espai públic en els darrers anys, sinó que els mateixos turistes, nosaltres aquest any vam fer una enquesta a 6.000 visitants de la ciutat que van posar una nota de valoració molt elevada, un notable alt a la ciutat de Barcelona, i la valoració era molt positiva, però quan se li va preguntar quina era la cosa que menys els agradaven als turistes, van respondre que la massificació turística. Així que estem d'acord, tant els veïns com els visitants com els turistes, estem d'acord amb que trobar l'equilibri és un repte comú per fer que les nostres ciutats siguin ciutats obertes al món i al mateix temps ciutats de drets integradores que cohesionin i que no facin fora a ningú. Moltíssimes gràcies aquí. Barcelona està molt contenta de tenir-vos aquí com a convidats i convidades i estem convençudíssims de que la col·laboració municipalista és el futur i serà el present d'aquest segle XXI. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Ara donaríem paraula als representants electes, que en tenim diversos aquí presents a la sala, de les ciutats que avui ens acompanyen.
perquè puguin fer una breu salutació, també una breu intervenció. En primer lloc, tindrem la intervenció del regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de Lisboa, el senyor Manuel Salgado. Moltes gràcies. Buenos días, muchas gracias a todos. Los quería saludar por la importancia de esta iniciativa. Este es un problema global, como la alcaldesa ha dicho. Para mí es un problema particular en Lisboa con características que mañana voy a explicar. Lo que más gustaría de realzar es la dificultad y la falta de medios para regular este fenómeno, que es un fenómeno global y que es una transformación estructural de las ciudades que se va a sentir a muy largo plazo. Gracias. Muchas gracias, concejal. Ahora nos gustaría, por favor, pasarle la palabra al señor Ivens. El señor Ivens es el teniente de alcalde de vivienda de la ciudad de Ámsterdam. Thank you for inviting us here in Barcelona. We all face the same challenges with tourism. The main challenge is the threat of houses, the threat of our houses because of the vacational rental. It is no problem if you rent out your home, but it's a big problem if it becomes an illegal hotel. In Amsterdam, vacational rental is allowed in about half of the houses for a limited time of days, 60 days. That's a big holiday, a very long holiday, for a maximum of 4 persons. A lot of people don't obey the rules, and platforms facilitate this. We all face these challenges. We need to learn more from each other. How can we optimize the enforcement? What can we do about the facilitation of illegal vacational rental? Can we stand up together and make a fist to the big economical powers to protect our citizens? I think that's the main question for these days. I hope to inspire you with the Amsterdam approach and to learn a lot from you all. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Ivens. La senyora Joana Mora, vicepresidenta del Consell Insular de Menorca. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia. Susana Mora, no pateixi. Gràcies. Primer de tot, bon dia a tothom. Agrair aquesta convidada i felicitar a l'Ajuntament de Barcelona per aquesta iniciativa, perquè només des de la col·laboració municipalista podem fer front a la realitat que estem vivint, que és precisament, gràcies, que és precisament aquesta transformació de les nostres ciutats, com apuntava el regidor de Lisboa. Des de Menorca tenim una realitat que encara és bastant tranquil·la en el que és en relació a l'habitatge vacacional, perquè el turisme a la nostra illa comença a viure ara la massificació. Per tant, estem a temps per començar a agafar les pautes del que ha succeït a altres grans ciutats i posar el fre en aquests moments per tal de redistribuir el que és aquest lloguer il·legal que es dona a les nostres illes. Per tant, a partir d'aquí venim amb unes ganes immenses de treballar, de tenir una escolta activa per saber quina és la realitat de cada ciutat i, novament, com dic, agrair aquesta iniciativa. Gràcies. Moltes gràcies. Ara li donaríem la paraula a l'alcalde de Reykjavik, el senyor Dagur Egertsson. Yes, let me first thank you very much for the initiative. I think we all feel the pressure. In Reykjavik, tourism has been booming. We have had an average growth of 20% the last 5 years, and now it's exponential, over 30% this year, and predicted to be around 35% next year. So we are growing from 3 million overstays in hotels and hostels last year to over 4 million this year, and probably 5.5 next year.
When it comes to vacational rentals, it is, in a sense, a positive thing. That growth could not have happened without it in Reykjavik, and we know that there are a lot of families that could have lost their houses in the economic crisis the last 10 years if they could not have increased their income by renting out through those platforms. But now we have, as other cities, the new phenomenon of people buying up whole flats. So that is putting a lot of pressure on the housing market. A lot of it is part of the kind of black or gray economy. So we are implementing rules, trying to apply them. We have some struggles, and that's why we're here, to learn from others, try to get the positive things with us to develop the city in a good way, but stay out of the mistakes and negative sides that and pressures that I think everyone here has in common. So thank you very much for the initiative. We look very much forward in sharing our experience and learning from others. Para acabar aquesta... And please, everybody is welcome to Reykjavik. Per acabar aquesta roda de presentacions, intervindrà l'alcalde de Donostia, el senyor Eneko Goya. També comptarem al llarg del matí amb la presència de l'alcalde de Palma de Mallorca, amb la regidora de Santiago de Compostela. Estem esperant els representants d'Estocolm, però bueno, estan arribant al llarg del matí. Alcalde, per favor. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Un on gusti hoy. Good morning, everybody. Buenos días a todos y a todas. Bueno, la verdad es que es para nosotros un placer responder a esta invitación que nos cursó el Ayuntamiento de Barcelona, porque en el caso de nuestra ciudad lo hizo además en el momento, creo que, más oportuno posible. Nuestra ciudad es una ciudad a diferente escala, evidentemente, y seguramente en una fase muy anterior al proceso que ha vivido Barcelona, pero que también en este momento sufre los mismos potenciales riesgos de cara a futuro si no somos capaces de acertar a la hora de regular un fenómeno que ha entrado con fuerza en nuestra ciudad. Desde el año 2011, fundamentalmente, San Sebastián es un destino que ha conocido notables crecimientos. Eso empieza a provocar cierta inquietud por masificaciones en determinadas zonas muy concretas, por esa aparición, como digo, de ese tipo de alojamientos turísticos que inciden sobre el precio de la vivienda. No hay que olvidar que la ciudad de San Sebastián tiene, pues desgraciadamente, el honor de ser la ciudad del Estado con el precio de la vivienda por metro cuadrado más alto, y esto no ayuda. Y, como digo, bueno, es un reto que como ciudad en este momento tenemos sobre la mesa. Hemos constituido una comisión de trabajo específica en el Ayuntamiento para tratar de buscar una regulación adecuada que, por una parte, pueda ordenar este fenómeno de cara a la propia ciudad, de cara a poder evitar que ciertas consecuencias negativas se produzcan sobre sus ciudadanos, y también de cara a ofrecer un destino de calidad, que también es otro de los objetivos que nuestra ciudad busca. En ese proceso estamos, en ese camino estamos, y hoy y mañana venimos fundamentalmente a aprender de otras experiencias y a compartir también modestamente lo que nosotros conocemos en este momento. Y, ¿por qué no?, también a tejer complicidades de cara a futuro, para lograr que a fenómenos que son de carácter global podamos darle una respuesta desde lo local, de forma unida y de forma coordinada entre distintas ciudades, ¿no? Que yo creo que somos el ámbito, además, en el que podemos desarrollar determinadas líneas de trabajo interesantes que buscan fundamentalmente el bienestar de nuestros ciudadanos, que es algo que compartimos, creo que todos los que estamos hoy aquí. Quiero terminar simplemente reiterando ese agradecimiento a esta invitación y a mostrar la disposición del Ayuntamiento de San Sebastián a trabajar en red con las ciudades que hoy están presentes aquí. Muchas gracias. Yo lo siento muchísimo porque no me podré quedar, tengo una agenda complicada en el día de hoy, pero al menos quería aprovechar para saludar y para deciros que efectivamente Barcelona le da la máxima importancia a este trabajo en red municipalista
para este reto compartido que es la gestión del turismo. Se queda aquí una amplia representación de Barcelona con el teniente de alcalde Jaume Collboni, con el regidor de turismo L'Agustí Colom y con los equipos que nos acompañan, y nos seguiremos viendo y seguiremos trabajando. Muchísimas gracias por estar aquí. Bien, buenos días. Como ha dicho la alcaldesa, nos quedaremos yo un rato también, porque luego tenemos comisión de gobierno, pero se quedará el regidor Agustí Colom y todo el equipo de turismo. En reiterar la bienvenida que os ha dado la alcaldesa. Sin duda, ese es uno de los retos que tenemos como ciudades con turismo, con industria turística, no ciudades turísticas. Sabéis que en Barcelona tenemos un proceso de debate abierto que queremos que sea consensuado con los sectores económicos, con las organizaciones vecinales, para tener un modelo que sea sostenible y que esté al servicio del desarrollo económico de la ciudad. Y por eso una de las ideas y de las propuestas que tuvimos en su día fue justamente empezar a trabajar en red con otras ciudades españolas, europeas, que puedan tener los mismos retos, que se hagan las mismas preguntas y que ese debate lo hagamos con la máxima franqueza y con la máxima transparencia posible, porque en definitiva todos estamos buscando respuestas a retos que interpelan a las ciudades que son globales y cuyas consecuencias, una de ellas, la más importante, es justamente la del turismo. Hoy mismo hemos visto como mínimo aquí en la prensa de hoy en Barcelona aparecía algunas medidas que va a tomar, por ejemplo, la ciudad de París. Para nosotros es un privilegio que podamos tener la oportunidad de contrastar opiniones y experiencias en voz propia. Así que muchas gracias y doy la palabra al regidor Agustí Colom. Bueno, hola, bon dia. Abans de continuar treballant, com que ara comencem el que és realment la sessió de feina, donarem algunes indicacions pràctiques i una mica orientarem el que serà el treball d'avui, que serà un dia llarg. A nivell pràctic, entenc que tothom ho té controlat, però tenim traducció i interpretació en quatre llengües. El canal 1 és en català, el 2 castellà, el 3 anglès i el 4 francès. Agrair ara ja d'entrada la feina dels traductors, que avui ens permetran fer tenir un dia útil i compartir experiències i coneixement, i demanar-los disculpes per tot el que els puguem marejar o quan parlem massa ràpid, etc. També a nivell pràctic, de cara sobretot als nostres convidats, que sapigueu que tenim una sala a la vostra disposició si necessiteu per fer servir connexió a internet, imprimir alguna cosa, etc. Està aquí a la primera planta. També a nivell molt pràctic, els lavabos sortint a l'esquerra per una escala cap a baix, no tenen pèrdua, estan indicats. I de cara a començar aquesta sessió, recordar que avui el que pretén la ciutat de Barcelona és iniciar un espai de treball col·lectiu i compartit entre municipis que és sobre gestió turística o gestió de ciutats turístiques. Avui comencem amb el tema del lloguer vacacional, però de fet la nostra aspiració seria que si trobem que aquest espai és útil, poder avançar en aquest tema i en d'altres que ens afecten a les ciutats, com heu dit els càrrecs electes que heu intervingut, no? Que ens afecten a les ciutats de manera compartida. Avui la sessió es tracta de que sigui molt dinàmica. A la taula estem, o acabaran per estar, diguem, tots els representants de 15 ciutats que avui ens hem trobat aquí. Alguns altres representants d'aquestes delegacions, diguem, els trobem aquí en entrar al públic, a més de persones, treballadors i treballadores municipals, representants de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya, del Govern Balear. També tenim la presència de la síndica de Greuges de la ciutat de Barcelona, que ens acompanya aquí a la taula. Tothom
té la possibilitat d'intervenir. Es tracta, això no perdem de vista, que estem fent una sessió de treball. Tothom pot intervenir, tothom pot participar, el micro està obert tant per les persones de la taula com per als nostres convidats. Contem també, i agraïm la feina que ells entenen molta, amb un equip de relatoria que està coordinat pel director del Pla Estratègic de l'Ajuntament de Barcelona, l'Albert Arias, amb la Yolanda Martínez, que a més de fer de relatora ens farà una intervenció al llarg de la sessió, i la Claire Colom, que també ens està ajudant a tota l'organització d'aquesta trobada i la feina de continguts. La trobada, molt esquemàticament, tenim tres primers espais en què tres ciutats, Barcelona, París i Amsterdam, ens faran una presentació general de com han abordat el tema del lloguer vacacional. Són experiències que pensem que valia la pena compartir i que estem oberts a explicar-les i a que després tothom pugui intervenir, pugui fer preguntes, pugui expressar també com ho han fet, no?, les altres ciutats. Després tenim tres espais que són temàtics, que aquí també alguns de vosaltres ens heu dit volem intervenir, però recordeu sempre, el micro està obert per tothom. Hi ha tres temes que són les relacions amb les plataformes, la tipologia d'allotjament i els temes de regulació, inspecció i sanció. Serà difícil no caure en barrejar aquests espais, perquè entenc que és molt difícil parlar d'una qüestió i no entre l'altra. La lògica que hem volgut donar ha sigut una mica centrar diferents temes de debat, però entenem que parlarem tota l'estona més o menys de lo mateix. I per finalitzar, hi ha dues sessions també més monogràfiques. Una que és la que ens conduirà la Yolanda Martínez, que és sobre les estratègies de treball jurídic i normatiu a l'àmbit europeu. Tots els que heu intervingut heu parlat de la necessitat de trobar eines conjuntes i l'alcaldessa de Barcelona feia molta referència a la veu municipal, no?, i a la veu municipal enfront d'altres institucions. Pues centrarem també una estona de la nostra feina en aquest aspecte i per acabar farem una sessió, diguem, pràctica, una mica centrada en nosaltres mateixos, en què volem, com volem continuar treballant, si és que volem, si veiem que aquest espai és útil i com fer-ho. Això més o menys és la panoràmica. Entremig farem cafè, anirem a dinar, no ens preocupem, no, diguem que sobreviurem el dia. Sense més, estem a la vostra disposició, l'equip de la Direcció de Turisme, la Sílvia, la Mònica, que s'han escrit amb molts de vosaltres, estem pel que necessiteu.